Sergi Roberto amb Arturo, Sergi Roberto, a la frontal de l'àrea Sergi Roberto, la passada per Alanyà a l'interior de l'àrea, la rematada, gol! Del Barça, gol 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 del Barça, gol, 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 és molt important aquest, és molt important aquest Carles, és molt important aquest Carles, és molt important aquest Carles, té molt valor aquest gol, Carles, gol del Barça, gol de Carles Alanyà, el Barça que no estava aconseguint fer mal a la defensa de l'Alavés ha arribat des de la segona línia, Carles Alanyà ha controlat una passada precisa i preciosa i amb l'esquerra ha superat Pacheco. Gol del Barça. Aquest és molt important, Carles. Minut 10 de la segona. Alavés 0, Barça 1, Carles Alanyà. Vinga, que hi va Luisito. 0-1 guanya el Barça. Un quart d'hora de la segona part. Luisito amb la dreta. Pacheco sobre la línia de gol, va cap a la pilota, el matador, gol! Gol, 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 del depredador de la sabana futbolística. Pacheco ha endevinat la direcció de la pilota, però el xut amb la dreta del Luisito era fort i precís i ajustat al pal, i el porter de l'Alavés no ha pogut evitar el gol. Gol del Barça, gol del Nou, gol del depredador, la lliga més a prop del Camp Nou. Alavés 0, Barça 2.